La Junta Local Fallera de Xàtiva va presentar el passat divendres 4 de març el llibre explicatiu de les falles 2016. En primer lloc, vull donar l'enhorabona a la Junta Local Fallera de la nostra ciutat pel gran treball que s'ha fet enguany en el llibret de les falles que presentem avui. A l'acte, l'alcalde de la ciutat, Roger Cerdà, va recordar la importància de la vessant cultural de les falles representada al llibret. La vessant cultural de la Festa de les Falles és un dels aspectes que, junt a la indumentària i a la participació social, més ha millorat en els darrers anys a la nostra ciutat. Jo crec que un dels trets característics de la nostra ciutat és el ser una de les capitals culturals del territori valencià. Este és un fet que nosaltres, els xativins i les xativines, tinguem gravat en el nostre ADN. I això es nota quan veuen la llum els llibrets explicatius de les diferents comissions falleres. Les falleres majors de Xàtiva van ser les convidades d'honor d'esta presentació, en la que es va donar especial importància al fet que enguany les falles són candidates a Patrimoni Immaterial i Cultural de la Humanitat. Aquest any, 2016, és un any important per la candidatura de les falles com a bé del Patrimoni de la Humanitat. Tots els fallers portem des de fa mesos potenciant i patrocinant per a que les que considerem la millor festa del món passi a ser Patrimoni de la Humanitat. La portada del llibret és el cartell de falles de l'autor José Daniel Sanz. La portada del llibret és el cartell guanyador de les falles que està fet per José Daniel Sanz. El llibre consta de dos parts. En la primera estan les salutacions dels càrrecs de la ciutat i de la Junta Local Fallera. També es presenten les falleres majors Adriana Pérez i Olivia Cabezón amb les seues cors d'honor. Comencem a les salutacions, primer de l'alcalde, del regidor de falles i del president de la Junta Local Fallera. Després passem a lo que és el programa d'actes, presentar lo que són els membres de la Junta Local Fallera i després donem pas a lo que és la fallera major de Xàtiva, amb una entrevista a ella i presentant la seva cor d'honor. Després d'això passem a lo que és el llibret infantil, amb la portadella guanyadora i la postal nadalenca. Ve després les fotografies d'Olivia, la fallera major infantil, després la seva entrevista i també presentem a la seva cor d'honor. Idem, president infantil, falleres majors, el que són els esbossos, amb els artistes, la secció i el lema que tenen. I també està posat el que és un xicot de text, també amb els premis de l'any passat. La segona part del llibret està composada per les presentacions de les diferents comissions, les seues falleres majors i presidents per l'ordre d'antiguetat. Roger Cerdà va convidar a tots els xativins a gaudir de les falles 2016. Per finalitzar, només me queda desitjar-vos el millor per a estos dies. Sé que no fa falta que vos ho diga. Gaudiu al màxim de la Festa de les Falles. Feu que aquesta ciutat continue sentint-se orgullosa de la seva festa, de la Festa de les Falles. I feu que tant Adriana com Olivia, les nostres falleres majors, tinguen unes festes inolvidables.